L'Obert Internacional d'Escacs de Sants, Hostafrancs i La Bordeta ha batut enguany el rècord de participació amb 742 jugadors de 40 països diferents. Es tracta d'un torneig, el tercer més important d'Europa, que fa servir el que s'anomena sistema suís de classificació. El que fa és emparellar cada ronda els jugadors que tenen la mateixa puntuació. Això vol dir que si tu vas guanyant partides, cada vegada tens un rival més difícil i si perds, doncs tens un rival més assequible. Enguany se celebra la 17a edició de la competició. D'una banda hi juguen els grans mestres dels escacs europeus, però també aficionats de totes les edats. És el primer any que participo, perquè no sóc un gran jugador aficionat, sí, però sempre vinc a mirar. És impressionant només anar per baix, veure tota aquesta gent i el nivell que hi ha, i el bon rotllo que hi ha per entendre'ns, no? Em van apuntar a la meva escola i llavors, doncs, el primer any em va costar una mica, després em va agradar i doncs vaig decidir seguir fent i així va ser com vaig jugar escacs. Els que són participants més avançats destaquen que aquest torneig et dona una oportunitat única de veure com juguen els millors i si aconsegueixen guanyar partides, també competir-hi. Content perquè estic jugant amb jugadors forts, aquest torneig t'ho permet, sobretot si puntues, llavors et permet jugar amb jugadors titulats internacionals, que és el que volem tots, no? L'Obert Internacional d'Escacs, que se celebra a les Cotxeres de Sants, també té una sala dedicada als jugadors invidents amb taulers adaptats i persones de suport.